Ei, petits agricultors, com sabeu, ja formo part d'això que es diu l'Influencer, aquest programa del 3CAT i el Super 3. I sabeu què, petits agricultors? Tot gran programa té una gran estrena. I és el que estem avui a l'estrena. I us expliquem una miqueta com va això. Jo, em dic Arnau Farull, he concursat al concurs també. I res, poc més, que ens ho hem passat superbé i que la gent es miri el programa i així em podran conèixer millor. Ja s'ha acabat això. Ja s'ha acabat. Ja no ens veurem més. Bueno, algun altre dia, crec No, que sí, perquè tu i jo hem de fer un... I tu, tant que t'agrada el camp, si vols Hem venir de aquí fer un a Menar, vídeo. estàs més que invitat, t'ho he dit un munt de cops ja. Jo t'ensenyo a portar el tractor si vols. Em promets que gravem aquest vídeo? Jo, si tu et compromets i vens, Jo em encantat. ens comprometem a gravar-ho, Sí? eh? Sí, Queda sí. gravat, eh? Vinga, queda gravat, aparaulat, perquè és que així patrocinen. Exacte. Tu demana. John Deere Espanya, si m'esteu veient, em podeu patrocinar. Estil, Husqvarna... El teu top 3 de marques preferides de tractor. Ho tinc molt clar. Començant pel tercer. Començant pel tercer, jo et diria un Valtra. Vale, segon. És que tinc dos. Ja, ràpid. Seria Treu-lo. un Fendt. I un. John Deere. Amb qui estem ara? La Mariona. I a l'Hugo. I què? Expliqueu-me les vostres feeling, experiències, feedback. Molt content perquè estic veient gent que estimo molt, em feia molta il·lusió veure. Mira, hi ha una cosa molt forta que no m'ha caigut malament ningú del concurs. Mira que érem 15. Però perquè hem viscut poc temps. Bueno, lo just. Lo just per no caure en No el matar-nos. Una mica estressant, però top. La repetiries? Sí, però la viuria des d'un punt de vista de gaudir, no tant de patir, perquè jo he patit. Però bueno, molt guai, la veritat que molt top. A que sí? Sí, totalment d'acord. Top reptes que has fet. A mi el teu de presentació em va encantar. I a mi. Ei, petits agricultors, anem ara a veure el primer episodi. Vosaltres segurament ja l'haureu vist, jo el vaig a veure ara. I quan acabi us dono les meves feedbacks, primeres impressions. Anem. Amb qui estem? Amb el Derek Ramírez. I què farem a la Derek? Doncs mira, ens posarem al primer programa de l'Influencer. Es pot fer spoiler? No, no es pot fer spoiler. Spoiler, ja ho veuran. Quan surti el vídeo ja haurà sortit. Anava a dir una cosa, però ja ho veurem. A veure, que avui aquest sector ha sortit poc. Què dius? Hola. Aquest sector ha sortit. Què? No sé. Estic nerviosa, Tinc Per ganes- què? Per què estem nerviosos? Perquè tinc ganes de veure les cares que he posat, perquè poden ser molt crítiques. I no callava tota l'estona, així que potser se'm veu xerrant. Jo sé que hi ha un clip meu que m'han dit que han tallat, que és un clip xulo. Ja sé quin és. Jo demanaré que me'l posin. Tant de bo l'haguessin deixat. Tant de bo, jo demanaré que me'l donin. Si me'l donen, els posaré. Si me'l donen, haurà començat aquest Tu vídeo. demana, l'has d'insistir. Sí, si m'han donat el clip que jo dic, a part de que me faig viral al TikTok, començo aquest vlog amb aquell clip. És superxula aquesta sensació de veure en una pantalla tan gran una cosa que tu has estat treballant durant mesos, la qual també t'ha costat gravar, òbviament, i tot el temps que has estat en plató i tot això, veure-ho ara a una pantalla tan gran i a part veure que tots vosaltres ho podeu veure a casa i a més fer una estrena amb tots els teus companys, us juro que és una sensació la qual és superbonica. Però vull pensar que això només ha sigut a l'inici d'una bonica història. És un bloc diferent que el que has anat gravant. Sí, aquest és el vlog d'avui. Vale. El vlog d'avui. Doncs a mi m'ha agradat molt això de la Premiere. Molt. Bueno, Jo crec que soc famós ja. ets Has vist famós. el meu TikTok de que soc famós? El TikTok que està sortint així, el de soc famós, el que no l'has vist? El que he vist alguna cosa, el que dic, estic a l'Influencer, Sí, que venen unes fans, perquè ja tinc Sí, fans, jo vull penjar ja tinc un club de fans a lo de Burot. Ha sigut un honor estar amb gent com tu. Ai, no em diguis això que ploraré, Mira, T'ho juro que i he ploraré. après molt de tu. Però jo també he après un muntó, n'he après, perquè mira que a mi mai m'ha interessat l'agricultura. Sempre estic... Hem de gravar un vídeo. Total, sempre he estat com molt A reticent. veure, ara digue'm molt el xaio, tu gravaries un vídeo amb mi? Jo sí. Què t'agradaria que veiéssim? Mira, jo menys tacar-me qualsevol cosa d'animals, però tacar-me no. I voldries fer el vídeo sol o amb qui t'agradaria fer-lo? No, amb tu, fer-ho amb tu. No, però digue'm o amb un- qualsevol dels meus companys. Si poguessis escollir un company, a qui escolliries? Mira, jo crec que seria molt divertit fer-ho amb la Júlia. Sí. Amb l'Astúcia, jo crec que els agradaria. Ara Sí. Ara anem a dir. Per això I jo què tacar-me t'agrada? no, però d'animals, en plan, jo què sé, anar a veure uns porcs, anar
A veure una les cosa, ovelles, és que si uns tu em dius, cavalls. si tu em dius anar a fer animals, però no et vols tacar, A veure, no tacar-me en plan, no recollir algo i omplir-me no, sí, tot de sí. fang, no, això no, però... anar a veure un pastor. Però això sí, jo, tacar-me no, perquè jo no em Tacar-se taco, no. jo sóc com un príncep. Però, algo d'animal sí, sí que Algo m'agradaria. d'animal, sí. Sí. Tu veus, veritat, millor? Sí, és que jo, A veure, com quines sigui, hi ha opcions d'animals, opcions de què? De què opcions? animals... Primer de tot, amb qui estem? Amb la Paula. L'Estuci. La Paula, que té un dels meus programes que s'han fet mai a TV3. Que? Manduca, el Manduca. Manduca. El Manduca, Hem de dir que m'agrada més el de Family, no m'agrada. Però no ho diguis això, que dius que ho mirarà la gent. Heu de veure, però quin han de veure? L'influencer. Tots. Ah, Per què han de també. veure l'influencer? Perquè sortim nosaltres. Ah, jo vull sortir al Manduca. Una secció de Manduca d'agricultura, us falta agricultura, falta agricultura. Falta. Vale, vinga, ara doneu opinió del que acabem de veure. Brutal, molt fort. Vosaltres, vosaltres realment repetiríeu l'experiència? Sí. Per què? No, és que m'ho donen una opció. Justifiquem la Justifica la resposta. resposta. Sí, però ens ho seria indiferent. Sí, perquè no la coneixem, ens costa reconèixer. Jo m'esforçaria molt més. Molt bé. Jo em parava més. I vostè? Jo sí que repetiria. Però... El primer programa i dic, ostres, res a veure amb com els veia al principi. És que els vídeos a partir del programa 4, 5... I Recordeu, petits agricultors, heu de veure l'influencer perquè aprendreu coses molt, molt guais.